Què representa trobar-se entre els tres finalistes del concurs a millor recepta asiàtica de l'Estat? Primer de tot, una sorpresa. No ens ho esperàvem ni per molt menys. I després també una alegria, no?, per al final poder intentar demostrar una mica, no?, el Penedès, el nostre restaurant. Vull dir que al final som rics en gastronomia, rics amb el tema dels vins, els caves. Vull dir, al final és una manera també d'ensenyar a la comarca que no fa falta anar a Barcelona, o no fa falta, que tenim bona gastronomia aquí en el Penedès. Què aporta de diferent la cuina asiàtica? Al final, nosaltres, des del nostre punt de vista, al final la cuina asiàtica té punts molt bons, igual que la cuina peruana, igual que la cuina francesa, i al final el que nosaltres busquem és una mica crear plats i que al final li agradi al client. No és que cuina asiàtica, som especialistes en cuina asiàtica. No, ni molt menys. Vull dir, ara estem fent, en el restaurant estem fent una llebre royal, que és un plat típic francès. Però sí que aquests tocs, i sobretot que ara el bon temps, els tocs de lemongrass, no?, que seria la citronella, o la hoja de llima, tot això són tocs que molt refrescants, i llavors, vull dir, que agrada molt a l'estiu. Penses que hi ha interès entre els clients per provar plats i sabors diferents? Bueno, això aquí en el Penedès hi ha molts tipus de client, que la veritat, vull dir que això, la diversitat fa la riquesa, no?, i al final estem parlant que sí, que són un tipus de client que moltes vegades busca l'ús tradicional, però cada vegada més també s'està buscant coses com una mica diferents, una mica de fusió, una mica sempre tenint les arrels, que la nostra arrel és la cuina catalana, això aquí en el restaurant en Rima Hotel Mastiner ho tenim claríssim, però sí que busquem una mica adaptar una mica també als temps d'ara. Lliga molt ser la cuina d'un hotel a l'hora de preparar nous plats? Estem dins un hotel, però volem ser un restaurant. És a dir, per mi hi ha una diferència molt, molt gran en un restaurant d'hotel i un restaurant de restaurant, com entenem el dia d'avui. Perquè per mi un restaurant d'hotel és un servei de l'hotel, i un restaurant normal es té que guanyar les coses perquè la gent torni. Llavors nosaltres volem estar en aquesta lliga, en què estiguem dins un hotel, l'entrada del nostre restaurant és a part. No, sempre ho dic, no fa falta venir a dormir a l'hotel per venir a menjar al nostre restaurant, que en aquest cas és en Rima, que estem dins l'hotel, i sí que fa tema gestió, a vegades tens que compaginar el tema amb l'hotel, però ho portem bastant bé i ho intentem fer el millor que sabem. Què representa per tu ser cuiner? Jo sempre ho dic, a mi m'aporta coses molt, molt, molt bones. És que, vull dir, per mi és un joc. És un joc, vull dir, al final, un joc amb equip, que és molt important, perquè al final, jo ara sóc el que estic aquí parlant, però al final som a l'equip, som tots els de la cuina. Vull dir que nosaltres som tots un, vull dir, un per tots i tots per un, no? Vull dir, al final, i és això. Té parts dolentes, com el Nadal, no pots estar a casa amb la teva família, però és que al final, i jo penso que això, molts cuiners, molts cambrers, fas una segona família, que en aquest cas és aquí, en Rima, restaurant en Vilafranca.